Papa, m'alegro que ja tinguis controlada la murga del dengue aquest. En Vencem tot és força... sexual. No puc deixar de pensar en aquells micos que em vas comentar, els bonobos, els que ho arreglen tot amb el sexe, perquè cada cop que en Xem i jo discutim, després... Et vas passar un ou, tia. Em va fotre molt que em diguessis brètol. Sí, ja m'ho has dit. Ara deixa'm estar. La meva samarreta et queda d'allò més sexy. O bé, l'altre vespre. Sempre amb la necessitat de simular la seva motilitat. Perquè els porcs no solen fer gaire exercici en una... Ei! Que fan el partit d'Alemanya. Va, Dem. Es diu Dona'm. D'acord, com sigui, però Dem-el. Perquè el porc és molt semblant a l'home en algunes de les seves característiques. No! Ja m'entens, oi? Què coi fas? Rodar un documental de 24 hores? Només estic gravant un missatge pel meu pare. El meu llit no és un estudi de televisió. No. No! La càmera és meva. No. Déu meu, ja hi tornem a ser. No, que faré tard. Sí, quan vaig fer això a la frontera ambulant es van quedar al·lucinats. És que aquest és el primer cop des que estic que en Vencem que no ho hem fet al matí. Que bé que m'aniria a tenir sexe a mi. De veritat? En Xem i jo és un no parar i el problema és que ni tan sols pensem a fer altres coses. Som com els conills. I què? Que precisament per això he decidit que ja n'hi ha prou. A partir d'ara en Xem i jo passarem del sexe. Hem d'aprendre a resoldre els nostres conflictes d'una manera civilitzada. I, a més, tinc interès a saber d'una vegada si tenim en comú altres coses. Ich glaub noch immer daran. Ich bin überzeugt davon, dass alles richtig war, dass alles stimmt. Und wenn es jetzt beginnt, ganz plötzlich ernst zu werden, plötzlich anders zu sein und die ganzen Beschwerden. Und wir sind ganz allein gegen den Rest. Nichts kann uns passieren. Turc per principiants. La mantega no et convé, Mitty. Massa colesterol. Jo faig servir margarina. I honèssimament noto una mena de doloret aquí al costat. La teva mare ja ha sortit de l'habitació? No em podré casar si no ens dona la benedicció. I, amor, no ho vegis tot tan negre. Potser només necessita temps. No sé per què t'importa tant la benedicció d'una dona que la teva felicitat li és ben indiferent. I cada 2 per 3 se m'accelera el Sí, cor. papa. Mitty, n'en pots passar l'embotit? Ja veig que no li importa a ningú la salut d'aquest vell xeruc. Anna Jim, que bé que es vols amb nosaltres. Sisplau, seu. En tinc prou amb un got d'aigua de l'aixeta. D'acord, parlaré amb ella. Cacà, tu continua amb la història de la campanya electoral. De moment vas bé. Ok, ciao. Go, ciao, bye. I jo? Posa't sabates de taló, que em fa mal el clatell de tant mirar cap avall. Avui he decidit que faràs una entrevista. Amb qui? Amb un actor. Almenys això diuen. Qui és? Jo què sé, l'adolescent ets tu, no pas jo. Va fer Tempesta d'amor i coses així. Sí, és l'Alfonso Losa. Sortia a Veïns del Barri, jo sempre ho veia. Too much information. Demà a 2:15 al plató de la nova sèrie. Be prepared. Homet. La Yamur i en Mitty et necessiten. La culpa que la meva neta vulgui viure en pecat la tens tu. Les dones alemanyes us penseu que sou superiors a la resta. Amb els vostres vestits provocadors i els vostres cotxes cars. Jo em compro la roba de segona mà i el meu golf ja té 17 anys. Ai, m'he tornat a descuidar Una de dona. placa. Ha de quedar-se a casa a cuidar el marit i els fills. I no a conduir pels carrers. Jo sempre he anat a comprar peu.
Jo haig de comprar per molta gent. No tinc prou força per carregar-ho tot. Sí, aquí feu el que us dóna la gana. Passegeu pel carrer de les putes amb cotxes de luxe com princeses. Però què té a veure conduir un cotxe amb anar pel carrer de les putes? Vols dir que una dona que porta cotxe és una puta? Sí. I admitin és el meu macarró. No ho sabies? Et puc assegurar que mai toleraré el pecat i fins que la Iamur no entri en raó, jo ja no tinc cap neta. La família s'ha trencat. Com em puc casar si ja no tinc família? Alfonso Loza. I si és massa burro per fer una bona entrevista? Què dius? Si és un tio genial i està com un déu. Quina sèrie farà? És aquí. Berlín Reloaded. Que guai. A mi la Lola sempre em va semblar una mica de llances. I ja m'entens. Hola, qui vol ser dissenyadora gràfica com jo? Déu meu senyor! Això és el seu número de telèfon privat? Sí, no com vols que quedi amb ell. Te'l guardo perquè no el perdis. Alfonso Ratolinet. I què penses fer amb en Xem en lloc d'això? No en tinc ni idea. Però ja pensarem alguna cosa. Altres parelles tampoc es passen el dia enganxats al sexe. I a part de nosaltres, qui més juga, això? Molta gent, i tant. No t'estimaries més pujar i estirar-nos al llit? No, Xem. També es poden fer altres coses no físiques, I per què? Doncs... perquè de tant en tant també està bé enraonar una mica, o t'avorreixes tant amb mi quan vaig vestida? Vaig al lavabo. Pensa't bé la paraula, torno de seguida i sobretot no miris. Alfonso Ratolinet. Què? Se t'ha acudit res, ja? Estàs bé? Sí, i tant de conya. D'acord. Som-hi. Ja n'aprendràs. I què penses fer? Costa, pots venir un moment? Estic molt trista. Sí, i tant. Jo el conec d'abans que tu i el necessito fora. Què coi? Els espiarem i els enxamparem in flagranti. Infla què? In flagranti, burro. És com els gavatxos diuen amb les mans al plat. Pots comptar amb mi, tio. Ja ho saps. Jo faré el que calgui. Adéu, me'n vaig. Adéu, fins al vespre. Corre, que s'escapa. Un moment. El teu pare t'ha prohibit agafar el cotxe fins que no li paguis els diners del mes. Ja ho sé, però no penso agafar el cotxe i tinc pressa. Si l'agafes d'amagat a les nits, sigues més llest i aparca-la al lloc on era. I torna a penjar la clau abans que ens llevem. Què t'empatolla si la clau és allà? Recoi. Però després vaig veure que el disseny del cartell era una passada. I em vaig dir, per què no? I em vaig decidir a fer-ho, Ja. Com t'ha anat el càsting? Fatal, segur que no em donen res. Jo ja passo de fer sèries, ara només faig cinema. Ciao. Ciao.
Entesos. També et volia preguntar si... Prens coca? Cada dia. D'acord. Tens cap mal record de la infantesa? Sí. M'estomacaven molt. I als 3 anys em van abandonar en una benzinera d'autopista. És conya! Esclar. Ets conscient del motiu pel qual agrades a tantes dones? Evidentment. Perquè tinc uns abdominals de pedra. Sí. Tio, que em fas mal. Jo sé d'un que sí que prendrà mal de debò. Perdona un segon, Esclar. Ja vinc. Que bé. Quan surti, tu l'agafes i jo li foto la bossa al cap, Entesos. Qui representa que hi fas aquí? D'això, doncs... Ah, que bé. Aquest guarda-roba fa temps que ningú el neteja. Ho fareu vosaltres? Gràcies, nois. Ciao. Ciao. Déu meu, un sol dia que no ho fem i et penses que et poso banyes. Vaig llegir el missatge al mòbil i posava Alfonso Ratonet. Era una cunyeta, és que me'l va guardar la Cati. I, per cert, per què coi has de mirar el meu mòbil? Fes tu miratge, perquè cada dia hi toques menys. Potser que et posis les piles d'una vegada, perquè les 4 neurones que et queden et facin una mica de servei. Què vols que faci? I jo què sé. Però estaria bé que et busquessis una feina en comptes d'espatllar-me la meva. Ei, per què fas aquesta cara? Perquè penso en el menjar que ens dones. No havia anat al gimnàs. Xem? Ets aquí? Estava fent neteja i això s'ha engegat sol i no sé com s'apaga. I ja era hora que algú netegés una mica això. Ai, pobre noi. Permets que ella et digui el que has de fer? És que, de fet, té raó. Potser hauria de moure el cul d'una vegada i començar a mirar ni que fos una mica pel meu futur. Què? Ella condueix el cotxe i tu seus al seient del passatger. És ella qui porta el volant, tio. I això m'ho dius tu, Que has demanat la mà de la meva germana. Si et penses que això és ser el conductor, vas bé. Fa un temps hauria tallat amb ella sense cap mirament. Però ara som nosaltres els que tenim por que ens deixin. Què ens ha passat, Costa? Doncs res de l'altre món, que ja ens hem fet grans. Sí, tens raó. Sí, ho entenc. D'acord. Gràcies. És que no aconsegueixo ni una entrevista. Potser això està bé. Hamburgueseria busca immigrants. Sou raonable per hores. Bé, és una feina. Sí, però a ella no li diguis. Si sap que és una hamburgueseria, t'engegarà a passeig. Les alemanyes són així. Hamburgueseria Miller, digui. Digui. Truca per l'anunci. T'ha passat? Xem, a mi tampoc m'agrada discutir. Però així no podem continuar. Si tots dos no... Ja tinc feina. De veritat? Això és
És fantàstic! I de què? D'administrador. Però de quina mena? Gastronòmic. Quina cara que fas! Volies que em posés les piles. Trobo feina i ni te n'alegres. Sí que me n'alegro, Xem, me n'alegro molt per tu. És només que em sorprèn que l'hagis trobat tan de pressa sense enviar cap sol·licitud. Doncs sí, és un restaurant. Vaig llegir l'anunci al diari i vaig pensar que m'anava bé. Conec l'ofici. Vaig estar 2 setmanes a prova en un lloc com aquest. Confia en ell, Lina. Confia-hi. Que et vagi molt bé. Passi el que passi, has de tenir present que jo crec en tu. Au, vinga, vés. T'he planxat la camisa. No, aquesta no. Té un forat al davant. Ja l'he sergit. Caram! Saps brodar el logo de Fred Perry? Sí, fent això, a Istanbul em completava la pensió de viudetat. Als turistes alemanys els hi encanta. Sé cosir de tot, samarretes, logos, pantalons d'esport, fistons, tot el que vulguis. També puc fer Ben Sherman, Carhartt, Nike, la d'aquell jugador de polo a cavall i la marca del cocodril. Gràcies, Babane. Vinga, tu, cosa't el davantal d'una vegada i el pròxim cop arriba 5 minuts abans. 5 minuts abans, puntualitat alemanya, entesos? Saps fer hamburgueses? Doncs que te n'ensenyin Bruni ara mateix. Una hamburguesa, Què li passa a aquest paio? Tu passa d'ell. Aquest tio és un cabró. I si vols que et pagui el sou, no obris la boca, entesos? En lloc d'empitufar-vos aquí a ple dia amb xampany, ja podríeu fer el favor d'acompanyar-me al metge. Què li passa? Res, està gelós perquè la iaia d'Istanbul és la reina del mambo. Ja sé que vols que estiguem per tu, papa, però ara mateix la Diana i jo tenim entre mans una cosa força important. El meu enterrament us sortirà més car que els medicaments. Sí, ja ho sabem, però ara vés a les golfes. Ja ve. Homet, em venia de gust fer una copeta amb la meva germana. Em vols? Va bé per la circulació? Alcohòliques, feu pena. Soc la senyora Osturk. Què? Un accident? El meu home i la meva filla Yamur, Déu meu Edding. Quieta! Has begut. No pots conduir, tu. Dóna'm la clau, jo el porto. On és l'hospital? Jo només conec l'autopista. Se t'ha vist el llautó, per fi. Ara no és moment de dir bestieses. No sembles aquella dona que el fill i la neta li són del tot indiferents. Ni tampoc aquella que no li entrava al cap que una dona pogués portar cotxe. Caso un tot. M'heu ben enredat. Què us passa? Esteu adormits? Us he dit dues hamburgueses amb bacon i formatge volant. O ho he de demanar en turc? Tranquil, tranquil, tio, que ja va. Tio? És això el que ha dit? Em falta el respecte, aquest turc? No em faci cas, sisplau. Ell no l'ha volgut ofendre, segur que no. Faré veure que m'ho crec. Coi de refugiats venen aquí i volen fotre el que els hi roti. Tanca la boca, collons! €5, tio. 5 euros per aguantar aquest pallasso tot el dia. Algú que ve a la feina amb una camisa de marca no pot estar gaire escurat. La vols per 10 euros? De debò? Sí, per què no? Me'n pots aconseguir més? Tu què ets, polonès? Sí, com ho has sabut. Escolta, vull que m'emportis 20. Et dono 100 euros. 100 més quan les tingui. I si em pots aconseguir ràdios de cotxe o reproductors de CDs, també m'interessaria.
Hi va haver un temps que l'Erdal i jo sortíem molt sovint d'excursió. Jo m'asseia al seu costat i pelava taronges per ell. I aleshores l'Erdal sempre em deia: m'agradaria poder viure fins que arribés el dia que fos absolutament normal que les dones conduïssin. Perquè així jo m'asseuria al teu costat a pelar taronges. Després de conduir es pot fer un glopet. Estic convençuda que n'estaria orgullós si sabés que la seva dona ha après a conduir d'amagat i al marge de totes les convencions i que ho fa molt bé. No ho diré en míting ni a la llamur, però ja saps el que has de fer. Em fa xantatge. Segur que no tens gens de santurca. Llamur, vine aquí. Si de debò t'estimes en Costa... També te l'estimaràs? De moment diguem que no t'assassinaré. Piquen. Com t'ha anat el primer dia de feina? Ja t'han fet fora? Què va, tia? Tinc una sorpresa per tu. Tomba't, t'embenaré els ulls. Escolta, això no deu ser aquell joc que vas palpant per passar-li la vena a algú i mentrestant els altres ho aprofiten per tocar-te el cul, oi? Silenci, sisplau. Me la puc treure? Sí? D'acord. És un llamàntol? Sí, he decidit que hem de celebrar els primers calés que he guanyat tot solet. Ostres, ara no sé què dir. Et mereixes això, Inés. Senyora? Gràcies. T'haig de confessar una cosa. No m'havia cregut que tinguessis una feina com Déu mana. Fins i tot pensava que potser et feia vergonya dir-me que treballaves en una d'aquelles hamburgueseries cutres. Tranquil·la. Estic impressionada. I força orgullosa del pas endavant que has fet. Sometimes love is no part of it, but sometimes love seems to hide a bit. So let me put this to you. Què et semblaria si ara tu i jo... Doncs no sé si podré. Demà he de matinar per anar a la feina i... Ja ho entenc. Tu és que t'ho creus tot, eh? Take to the sky, just you and me. Oh, fly away with me, yeah. Give me a chance. Bé, papa, ara tenim temps per tu. Què era allò tan greu que tenies al cor? Últimament noto com... Papa, què tens? No és res, només fa comèdia. No és tan bon actor. Papa! Papa, em sents? Papa! I així és com continua. El polonès em dóna 20 euros per cada samarreta falsa que li porto. Què hi fan aquí dins? Així doncs, o fem negocis tu i jo, mulato? Mulato? Xem! Si això és un hotel de 5 estrelles. Sou delinqüents! Embabanes! Els pantalons. És trist, però és tan fàcil dir a algú que no el suportes. Però, en canvi, és tan difícil admetre que te l'estimes. Fins i tot a tu mateix.